L'Oficina de Defensa dels Drets del Menor assegura que els pares que no duguin els nens a escola cometrien una infracció. Maria Garrido creu que no hi haurà sancions, però ha deixat clar que els pares vulneren el dret a l'educació dels fills. També ha dit que investiguen en aquests moments les denúncies que indiquen que s'hagi fet utilització de menors en les protestes. Els pares tenen l'obligació també igualment de dur-nos a l'escola, perquè si no seria un absentisme escolar. Si per la mateixa raó es dret a l'educació és per els pares que els volen dur i els que no els volen dur. Si els nens han d'anar a escola. No s'han enviat proves objectives de referent a les escoles per part d'algunes APIMES i de, també de docents i dels directors que recomanaven en els nens no acudir a classe per afavorir també la vaga i donar suport als professors. Aquestes declaracions s'han fet durant la presentació d'un informe sobre desnutrició infantil que descarta que els nens de les illes en pateixin. Segons l'estudi, no hi ha cap menor desnodrit per problemes econòmics. Només s'ha trobat el cas d'un nadó en desnutrició i la causa era de tipus cultural. El que sí que constata l'Oficina de Defensa del Menor és que hi ha prop de 1.900 menors que reben ajudes per alimentació, tant econòmiques com en espècie. També s'ha detectat que molts nens no tenen una alimentació equilibrada a causa d'uns mals hàbits alimentaris.